Benvinguts i benvingudes, soc Alexandre Izarzaburu i vos vaig a presentar el llibre Sociolingüística a l'aula del sociolingüista eivissenc Bernat Joan i Mari. L'autor va publicar aquest llibre en l'any 2002 de la mà de l'editorial La Busca a la ciutat de Barcelona. Podríem dir que el lector o lectora model seria un públic mitjanament especialitzat en el camp de la sociolingüística o bé que té interès, i docents de l'ensenyament de català, llengua i literatura. Pel que fa al marc històric i cultural de l'obra, cal tindre en compte que pel fet de reflexionar sobre els usos, les actituds, la planificació lingüística, cal tindre en compte lleis o planificacions, decrets, etc., que han tingut o esdeveniments que han, diguem-ne, que d'alguna manera han condicionat l'evolució de l'ús i l'ensenyament del català. En especial al País Valencià podem dir que en 1982 es va aprovar l'Estatut d'Autonomia del País Valencià, en què en un dels seus articles fa menció a la llengua i a l'ús de l'ensenyament per tal de vetllar per la seva integritat. D'altra banda, en 1983 es va publicar la Llei d'Ús i Ensenyament, tot i que d'una manera molt precària, amb una aplicació amb moltes mancances, com per exemple l'absència de l'exigència del requisit lingüístic, la manca de voluntat dels poders polítics, el conjunt, el consens. Cal també tindre en compte que es venia d'un context històric com la batalla de València, la lluita dels símbols, el franquisme. D'altra banda, pel que fa a l'estructura del llibre, hem de tindre en compte que es divideix en un pròleg escrit per Pere Mayans, que convida a la reflexió sociolingüística per part de l'alumnat, no solament en l'aprenentatge i l'ensenyament de normes gramaticals, ortogràfiques, etc., i després el llibre dividit en 8 capítols sense comptar l'apèndix i la bibliografia. Diguem-ne que els continguts es podrien separar temàticament i podríem dir que del capítol 1 al capítol 5 hi ha una justificació pràctica i teòrica del que és la proposta del llibre, i del 6 al 8 fa una reflexió sobre les problemàtiques i alternatives per solventar la situació. Pel que fa al tema principal de l'obra, podríem dir que l'autor es centra en fer unes reflexions sobre les mancances que han tingut al llarg dels anys la planificació lingüística, i sobretot la planificació lingüística únicament centrada en l'ensenyament. Ens convida a reflexionar sobre quina ha estat la utilitat de centrar l'ús del català, les actituds i la supervivència del català només ensenyant normes ortogràfiques o gramaticals. I d'altra banda, el tema secundari és la reflexió que fa de la necessitat de consciència, algunes dades sociolingüístiques i sobretot la despolitització dels joves actual en els països catalans. El que més valore de l'obra ha sigut la proposta didàctica que fa en l'ensenyament d'una manera progressiva de sociolingüística. Centra en el primer cicle de l'ESO l'observació i la participació, perquè els alumnes puguen més o menys aprendre alguns conceptes i experimentar quina és la situació del català sense entrar en profunditat. En el segon cicle de l'ESO ja comença a fer una mena d'enquestes actitudinals en què l'alumnat ja comença a posicionar-se políticament o ideològicament pel que fa a l'ús, a l'ensenyament, a la política, a la planificació del català. I pel que fa a batxillerat, diferencia en primer de batxillerat la reflexió sobre textos sociolingüístics, és a dir, comentari de text, i en segon una investigació molt més detallada sobre conceptes sociolingüístics. D'altra banda, la peculiaritat d'aquest llibre és que, tot i que va estar escrit en 2002, es pot adaptar o es pot dialogar amb ell en l'actualitat. Podem veure fa poc les dades que es van publicar
pel que fa a l'enquesta de l'ús i coneixement del valencià de 2021, en què veiem com clarament el mateix que diu l'autor, no? Com l'aprenentatge i l'ensenyament del català no va relacionar directament amb la supervivència d'aquesta, no? Perquè fa els usos, les actituds, etc. Podrien connectar aquesta obra amb altres obres, com per exemple les obres d'Aracil, de Toni Mollà, o per exemple de Raquel Casesnoves, no? Amb un article en concret que parla dels usos lingüístics i les actituds lingüístiques dels universitaris en les universitats valencianes. Recomanaria aquest llibre perquè per a futurs docents, per a docents ja no solament de l'especialitat del català, sinó que vulguin reflexionar sobre la utilitat dels seus usos i com aquests poden influenciar en la recepció, en els prejudicis i en les actituds que l'alumnat puga tindre, no? I fins ací la ressenya sobre aquests llibres, espero que vos hagi agradat i espero bones crítiques.